El jugador Jesse era l'estrella del primer equip de bàsquet Llibertat compost d'interns de la presó Model. Jesse va morir d'una manera violenta poc després de sortir de la presó. Era l'any 1987. Però la il·lusió posada per Jesse i els seus companys no va ser flor d'un dia. Els interns de la Model van continuar amb el seu equip, que simbolitza el desig de sentir-se, per mitjà de l'esport de la cistella, una mica més a prop de la societat. L'equip Llibertat té ara una pista nova i il·lusions renovades. Aquesta selecció de totes les galeries de la presó, en el tercer any d'existència, va participar en el torneig amb motiu de les festes de la Mercè. L'Esportiu Sant Joan, la Salle i el Terlenca van fer possible que l'equip Llibertat mostrés el nivell de bàsquet amb aquesta iniciativa presa per la Generalitat de Catalunya i la Federació Catalana dintre del Pla de Reinserció Social. La pista de la presó Model va viure per 2 dies un bon ambient de bàsquet. Un ambient que no decau mai gràcies a la lligueta interior que es disputa a la presó i en què participen 100 interns. Aquesta petita ONU, que és l'equip Llibertat, està formada per presos que s'han distingit per bona conducta. Catalans, castellans, peruans, somalís i senegalesos aporten la il·lusió i les ganes que es van poder comprovar en aquest torneig. Trobo que hi ha més expectació per part de tothom, perquè són coses que aquí no passen cada dia. Llavors, és com una festa, no? Som una festa de Mercè i aquí la festa és el bàsquet. Tots els interns fan una mica seu a aquest equip, que va participar en el torneig de la Mercè, en què hi va haver joves àrbitres procedents de l'escola de la Federació. El resultat final era el menys important. Els jugadors de l'equip Llibertat volien demostrar que per mitjà de l'esport la reintegració a la vida normal, un cop surtin de la presó, pot ser més fàcil. L'equip de Manuel Arévalo s'entrena 3 cops a la setmana i ja han sortit diverses vegades de la presó per jugar a poblacions com Olesa, Tarragona o Salt. Aquest interès pel bàsquet s'ha vist reflectit també en d'altres iniciatives paral·leles, com són la celebració de 2 cursets per formar monitors, un a nivell d'entrenadors i un altre d'àrbitres. Aquests títols, un cop incorporats als interns de nou a la societat, els hi serviran tant per entrenar o arbitrar equips de categories infantils i juvenils. Després de 3 anys d'existència, l'equip Llibertat ja és una realitat i té el futur assegurat. El torneig de les festes de la Mercè, que va guanyar l'Esportiu Sant Joan, en va ser la millor prova. Ara, els interns continuaran jugant els ja habituals partits entre les galeries de la presó. A mi les iniciatives de portar el bàsquet de fora a la presó em semblen molt correctes i a més quan ens ho van exposar per part dels jugadors i per part meva i de la directiva no va haver-hi cap tipus de reparo en venir aquí. El que passa que també és molt important per part d'ells, de l'equip de la Llibertat, que també sortim molt a fora, no? I que els campionats, en vez de fer-los aquí com cada any a la Mercè, també es realitzin una vegada a fora d'aquest territori, que dic jo, per tal que ells també se sentin miqueta, com diu el seu nom, amb més llibertat. Bueno, me parece que es una gestión muy positiva por parte de la dirección y bajo el auspicio de la federación de que nos traigan equipos del exterior para foguear a la selección que tenemos y de esa manera nos demuestran, nos dan más confianza a nosotros como personas y como jugadores porque nos permite al equipo adquirir mayor experiencia.